Les primeres persones. El podcast d'Obertament. Bullying, aïllament, discriminació, soledat. El 70% de trastorns de salut mental comencen a l'adolescència abans dels 18 anys. Per tant, és habitual que moltes de les persones que estan passant per un problema de salut mental ho visquin dins l'escola, l'institut o la universitat. El professorat té prou eines per gestionar la diversitat de malestars que poden conviure en una aula i l'alumnat té prou recursos per poder parlar obertament de què els passa i demanar ajuda? La salut mental continua sent una matèria pendent a la societat i a les aules ni ens imaginem. L'alumne pateix sovint i, a més, no hi ha un espai segur per parlar. No hi ha el suport, no hi ha la comprensió, no sap on dirigir-se per demanar ajuda i és per això que calen programes que incloguin en l'experiència educativa, en tot el que és el procés educatiu, una visió de la salut mental que estigui completament lliure d'estigmes. Som l'Ari i el Marc, responsables de l'àrea de mitjans de comunicació i activisme d'Obertament, i avui parlarem de la salut mental en entorns educatius. I per això hem convidat al nostre espai a l'Aiden Andreu, activista que ens parlarà de la seva experiència personal quan estava en edat escolar. Hola, Aiden. Hola, bona tarda. També comptarem amb l'expertesa de la Gemma Camptoni, que va ser una de les persones que posa en marxa el projecte educatiu d'Obertament dedicat a trencar l'estigma en l'educació secundària, i ara ens ho explicarà. Hola, Gemma. Bona tarda. I avui també tenim aquí en Cesc Triquell, músic, però també pedagog i primera persona, amb qui també tenim ganes d'intercanviar opinions i punts de vista sobre la salut mental dels infants i dels joves. Hola, Cesc, benvingut. Un plaer. Amb tots ells parlarem sense tabús i obertament de tot plegat. L'activista. Toca començar el programa presentant l'activista que ens acompanyarà a l'episodi d'avui i jo estic molt content. Jo avui estic molt content perquè la persona que ha vingut és, i ara sí que ho dic a nivell personal, és bestial. És una persona que ja fa uns anys que és activista i que ha sigut referent per moltes persones que han arribat a l'activisme després. I tot i això, és una persona que té 26 anys. Ell és integrador social i, de fet, va estudiar integració social perquè no vols que ningú pateixi com vas patir. Donem una càlida benvinguda de primera persona a l'Aiden Andreu Reinaldo. Hola, Aiden. Hola, moltes gràcies. Parla'ns una mica de la teva història. Com recordes l'etapa escolar? Com recordes l'institut? Doncs mirant cap enrere l'en recordo molt trista. O sigui, miro i em venen ganes de plorar moltes vegades. Era una persona que no sabia què em passava, sabia que estava malament, però no sabia per què, i que em sentia molt sol, que m'aïllava i estava sol i anava de casa a classe, de classe a casa. Em passava els dies sobrevisquent en comptes de vivint. Llavors ho recordo amb pena. Bueno, és a dir, vol dir que si ho veus així ara és perquè ara tens tota una xarxa de suport que potser abans no tenies. Sí, clar, o sigui, la meva vida ha canviat moltíssim. He necessitat molta teràpia, he necessitat parlar moltíssim, però a dia d'avui és que no m'hagués imaginat que arribés primer als 26, ni de broma, i segon d'aquesta manera. O sigui, ara puc dir que sóc feliç. Abans això era impensable. Què va passar? Què va fer el clic per sortir d'aquesta tristesa, d'aquest aïllament? Doncs jo vaig acabar ingressat a un hospital de dia, que és com anar a l'escola, però anar a teràpia de 8 a 3 cada dia, i allà vaig conèixer gent que estava malament amb altres coses, però malament també, no? Quina edat tenies, perdona, en aquell moment? Tenia uns 18 o 19 anys quan vaig ingressar. Llavors allà per primer cop vaig veure persones que estaven també malament i que parlaven del que els hi passava i a mi em ressonava. Llavors, a partir de llavors, vaig començar a parlar i fins ara que no em callo, no? Que avui estic aquí, per exemple, i el cap em va fer clic perquè cada cop que parles és com buidar una miqueta la motxilla i sents com un alliberament, encara que sigui momentani, una comprensió que jo abans no sabia que podia sentir. I ara que tens tota aquesta experiència, que l'has adquirit, com veus l'estigma en l'entorn on estaves? Era un estigma molt gran i molt bèstia. O sigui, no es podia parlar de salut mental perquè tot era negatiu. Les referents no n'hi havien quan jo estava a l'institut, per exemple, quan era petit,
i si deies que estaves malament, a l'adolescència, per exemple, era en plan, ¿cómo vas a estar mal si tienes una casa donde dormir, si tus padres te quieren, si tienes amigos, si solo estudias? No s'entenia que poguessis estar malament si tens unes condicions, si les condicions fisiològiques o com es digui, no sé, estan cobertes. Llavors era un estigma de no poder parlar perquè no puc dir que estic malament, perquè no puc estar malament. Per incomprensió, no? Sí. I entre els companys tampoc hi havia aquesta complicitat. No, és que no hi havia ni comunicació. O sigui, podies parlar de lo bé que estaves, dels plans que faries al cap de setmana, però no podies dir que estaves malament. No era una conversa natural en aquell llavors. Llavors estaves sol, patint, mentre somreies cap a fora i feies veure que tot estava bé. Ara mateix, què creus que podria haver canviat? Què creus que és aquell ingredient que faltava per haver pogut fer la passa endavant abans? Com la passa endavant? Sí, haver pogut demanar ajuda abans. A mi em faltava saber que aquestes coses podien passar. O sigui, saber que existia la salut mental, perquè abans era només quan és física, que et fa mal al cap, que tens febre, que tal, si vas al metge. Però si et sents malament emocionalment, no sabia que podia anar a algun lloc a parlar-ne i a agafar eines per poder superar-les. Llavors faltava aquest pas de parlar com a societat i dir, escolta, que aquesta figura existeix, que pot ser un psicòleg, un psiquiatre, un amic fins i tot que t'escolti, no? I poder donar la passa i poder començar a parlar i poder començar a buidar les penes, per dir-ho d'alguna manera. I que se'n pot parlar, no? La idea de dir, ei, que em pots parlar. Sí. No? Que no és que a tu et passi res que no li passi a la resta de la població, sinó que Sí. a tots tenim malestars, no? Sí, és que a més parles i veus que el que et passa li ha passat a moltíssima gent, que no estàs tan sol com et pensaves. Exacte. Sí, de fet, crec que és una experiència molt compartida i que travessa moltíssimes generacions. I el Juanjo ens ha enviat una nota de veu parlant d'això, perquè ja sabeu que a les primeres persones, lògicament, posem la primera persona, posem els nostres activistes al centre, posem els activistes obertament al centre, i també convidem a altres activistes que participin enviant notes de veu, i m'agradaria que escoltéssim això. Hola, bon dia. Em diu Juan José Brines, soc del País Valencià i m'hauria agradat que en el sistema educatiu en el que vaig estar, després de debutar-lo com a trastorn bipolar, hauria facilitat més el fet de poder organitzar-me les classes millor. Gràcies. Clar, aquí estem parlant de que no és només que no hi hagi espai pel patiment, és que quan el patiment es manifesta no cap dintre d'aquest sistema. No, desgraciadament has de continuar lluitant fent veure que no va res malament o que a pesar de eso has de poder amb tot i a vegades no es pot. I falta a vegades poder dir ei, necessito ajuda i que te la donin. I ara que treballes com a integrador social i tens experiència amb joves, com creus que cal abordar la salut mental en aquestes edats? Doncs jo, pel que he vist, d'una manera natural. O sigui, tots hem passat per l'adolescència, tots sabem com es manifesten les emocions, que és tot com més intens. I, vulguis o no, tots hem sentit el que sent un adolescent. Parlar-ho de manera natural, dir-li que el que sent és normal, que passarà i que pots estar i que estaràs allà amb ell acompanyant-li, això ja és molt perquè comencin a obrir-se. Parlar des de la primera persona, des de tu a tu, d'igual a igual, als joves els hi va superbé per agafar confiança i dir, mira, doncs a mi em passa això. S'estranyen quan els joves, quan tu els hi parles també de la teva experiència? Ho veuen estrany o ho integren? No, ho integren bastant bé, perquè qui no li ha passat amb un amic, qui no un familiar, qui no... O sigui, sempre resona d'alguna manera, encara que no sigui primera persona. Com haguessis viscut tu una figura d'autoritat dintre del teu entorn educatiu que revelés també ser primera persona? Doncs a mi m'haurien anat superbé, o sigui, seria saber això, que pots estar malament i que pots sortir-ne, perquè a vegades ens falta això, perquè s'escolten moltes notícies, per exemple, de suïcidis, d'intents, de tal, i no s'escolta, mira, aquesta persona estava fotuda i ara està bé.
saps? O sigui, i també és surt i costa moltíssim i pots sentir que recaus i tota la pesca, però al final pots estar bé i això és el que falta. Trencar el cercle. Sí. Doncs ara donarem, gràcies Eiden, donarem la paraula a la propera convidada d'avui. L'expert. Doncs és el moment de presentar l'experta. Ella és psicòloga i docent del Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya i és una de les persones que ha ajudat a concebre el projecte d'obertament WhatsApp Combats de Salut Mental. Donem la benvinguda a l'estudi de les primeres persones a la Gemma Cantoni. Hola Gemma, com estàs? Hola, bona tarda a tothom. Bé. Doncs direm que els joves han estat un col·lectiu especialment vulnerable en el marc de la pandèmia. Segons les dades del Baròmetre Salut i Benestar de la Fundació FAT Joventut, només la meitat dels joves que senten malestar busquen ajuda i d'aquests tan sols el 20% senten que la seva situació millorarà. Són unes dades força desesperançadores i precisament el projecte WhatsApp, que obertament ja fa uns anys que ofereix als instituts en col·laboració amb el departament precisament, genera un espai a l'aula on es naturalitzi poder parlar de salut mental i on els adolescents perdin la por i la vergonya de parlar-ne. Una mica seria com crear una cultura que d'altra banda no portem de sèrie i que, per exemple, les generacions anteriors no vam tenir aquests recursos. Ningú ens va parlar de salut mental quan estàvem estudiant. Exacte. Sí, era com la gran desconeguda. Com deia ara fa un moment l'Eiden, no només existia la salut física. I a partir d'aquí, quan preguntaves com estàs, et limitaves a la salut física. De mica en mica hem anat obrint altres espais, altres tipus de salut que sabem que existeixen, però no les reconeixíem. I entre elles, la salut mental, evidentment. Quan reps l'encàrrec per part d'Obertament, abans em comentaves el 2014, és a dir, fa uns anys que aquest projecte educatiu va començar a gestar-se. Quin repte et trobes davant d'aquest encàrrec? Doncs és això, es fa gairebé 10 anys. Justament quan l'Eiden anava a l'escola, a la seva etapa educativa, el primer repte va ser trencar els meus propis estigmes. Perquè som éssers socials i, per tant, naixem i creixem absorbint i en contacte amb uns estereotips que de manera inconscient anem interioritzant. I en el moment de rebre l'encàrrec va ser el moment d'aturar-se, pensar i descobrir que teníem molts estigmes entorn a la salut mental. Aleshores, el primer repte va ser aquest, lluitar contra els estigmes, i també reconec que em va ser útil perquè vaig pensar, si jo els tinc, doncs els docents o les altres persones també els tindran. I en recordes algun en particular, algun prejudici que ens puguis confessar? Sí. Com deia l'Eiden, tu pots tenir un problema de salut mental, però te'n pots en sortir. Sobretot amb el suport de la xarxa, amb el suport de l'entorn i amb el treball que vas fent. Però et pots sortir d'aquest problema de salut mental. Doncs un dels estigmes que jo tenia era això és una tasca impossible. Exacte. És una tasca impossible, superar un problema de salut mental i no, ni molt menys. És qüestió evidentment, molta feina interior, com deia l'Eiden, però també del suport de l'entorn. I en el teu cas, com aquesta tasca, si ens ho vols compartir, de treballar primer els propis prejudicis interioritzats, en què la vas basar? Com ho vas fer, això? Llegint molt, perquè sempre abans de dissenyar un projecte crec que és fonamental llegir, documentar-te i informar-te molt. I parlant amb persones que coneixia que havien tingut un problema de salut mental i recuperant records també de persones del meu entorn que havien tingut un problema de salut mental. Posant-me en la seva pell, posant-me també en la pell de com havia reaccionat jo, i aquí, de mica en mica, anar construint. Sí, va ser un procés personal, també, una mica per tu. Sí, i tant. I encara ho és, I això em ressona, perquè les persones, els professionals que també treballem al voltant de tot això, vull dir, és cert que hi ha tot un procés d'investigació personal que quasi fas sense adonar-te'n, perquè forma part del camí també, no? És que és això, aquests estereotips que deriven amb... Els estereotips és com la idea que hi ha a la societat sobre un col·lectiu i després, si tu els interioritzes, ja des d'aquesta mirada negativa són prejudicis. Doncs aquests prejudicis els tenim tan interioritzats
que són tan inconscients que surten, a la que baixes una miqueta les defenses, o els tens molt treballats o apareixen com un bolet. I explica'ns una mica en què consisteix el projecte WhatsApp o on vam decidir posar el focus per lluitar contra l'estigma a les aules de secundària. Doncs el gran eix que té el projecte és que sigui un projecte de centre, que no sigui tasca d'un professor inspirat, del típic professor motivat o professora que hi creu, que hi vol treballar i que veu la necessitat, sinó que sigui un projecte de centre i que realment ens serveixi per articular, no? totes les mirades, totes les programacions, de manera que si un alumne es sent segur amb un docent, quan surti de l'aula on està amb aquell docent, continuï sentint-se segur. Per perquè ha de ser de centre. Hi ha d'haver un compromís, ha d'haver-hi una connexió o una coordinació entre el professorat. Sí. Alguna cosa més? I molt d'esforç. Molt d'esforç per part dels docents, perquè és molt difícil. És molt difícil. És a dir, l'escola és una representació de la societat. I fins fa molt poc que s'està parlant, o des de fa molt poc, perdoneu, que s'està parlant de salut mental de manera oberta. Aleshores, la primera tasca dels docents és, i això sempre ho diem quan fem els webinars o les formacions, la primera tasca que hem de fer com a docents és treballar-nos a nosaltres, perquè si no és contradictori donar un missatge antiestigma o parlem obertament sobre salut mental, quan tu, de manera inconscient, estàs transmetent prejudicis, estàs transmetent uns estigmes, perquè això fa que... De vegades poden ser comentaris, no? Que es fan fins i tot sense mala intenció, una broma que des del poder que pot tenir un professor pot caure molt malament a segons quins problemes que hi ha entre l'alumnat, no? Totalment d'acord. Comentaris, bromes, frases fetes, que tenim molt interioritzades i que són terribles. Són terribles. De fet, és una cosa que ja hem parlat a l'episodi dedicat a l'àmbit sanitari, i és que ens trobem en una situació de desigualtat de poder en el cas de l'alumnat respecte al docent i trobem els docents com a figures d'autoritat. Clar, jo no sé, l'abordatge amb docents d'aquesta perspectiva de mostrar vulnerabilitat des de certa autoritat, com s'enfoca? Bueno, aquesta mirada que tu dius, jeràrquica d'autoritat, és una mirada des de l'educació com un fet des de l'educació magistral, que és el que es feia en la nostra època. Jo sóc expert en el contingut, vinc, et dono el contingut i tu ja espaviles, perquè tu no en saps res. Ara cada vegada s'està donant més la volta a aquest paper. I un dels exemples és que des del currículum, des del departament, es va publicar el currículum l'any passat, el 175, que és on es desplega què és el que han de treballar els centres educatius i com han de treballar-ho. I un dels vectors, una d'aquestes línies importants de com has de treballar el currículum a l'alumnat i al centre, doncs un d'aquests vectors, d'aquests eixos, és el benestar emocional. Aleshores ja s'està donant la volta, això, ja s'està donant la volta a que el docent sigui més proper, a que hi hagi aquesta tutorització, aquesta acció tutorial que sigui compartida, és a dir, que cuidem dels alumnes i aquest benestar emocional és clau. Si volem no només avançar en els aprenentatges, que és com el gran objectiu en el currículum, sinó també en el creixement personal d'aquests alumnes. I entenem que per fer això d'alguna manera s'ha de crear un espai segur, dintre de l'aula on les persones puguin parlar obertament. Quins recursos o quines eines poden estar a l'abast dels profes per poder oferir aquesta seguretat? Perquè al final l'estigma existeix, la discriminació existeix i que tu puguis parlar obertament en un espai on, vull dir, no ha de ser fàcil per un adolescent fer-ho, no? Aleshores, quines eines poden trobar els profes per facilitar això? Gràcies, Ari, perquè m'he anat per les branques, així que ens has resituat, moltes gràcies. Nosaltres en el programa, que és el projecte, oferim treballar els continguts del currículum, sí que per currículum s'ha de treballar, però des de la mirada, des del rerefons, de treballar de manera paral·lela la salut mental. I sobretot que percebin que la salut mental existeix. I serà millor, serà pitjor, però existeix sempre.
I per tant tots tenim salut mental. Aleshores, des del moment en què tu els dius no cal que siguis un expert en psicologia, no cal que siguis ni el psiquiatre ni el psicòleg, només cal que parlis de salut mental perquè... Amb naturalitat, no? Amb naturalitat per reconèixer que existeix. Sí, perquè aquest era com el nostre gran error. No li donàvem aquesta visibilitat. Sí, primer trencar el tabú, no? Exacte. Primer pas. Sí, trencar el tabú. La salut mental existeix, sí? I té importància en la nostra vida, evidentment, i ens l'hem de cuidar. És molt curiós que diguis això ara, Gemma, perquè just la Tatiana ens ha enviat una nota de veu que en parla. Escoltem-la. Soc la Tatiana i el que vaig trobar a faltar a l'escola va ser que els professors entenguessin que tant els infants com els joves tenen més problemes que no pas aprovar les assignatures i potser això ajudaria actualment a que hi hagués menys fracàs escolar. Clar, és aquesta percepció d'una rendibilitat, productivitat, potser associada a aquest model magistral del que has parlat abans i que és aquest canvi de punt de vista que ho canvia tot i que posa a l'alumnat i, de fet, al professorat també en una posició més còmoda, entenc. Exacte, i ara, afortunadament, s'està canviant, I hi ha, des del projecte ho sabem, cada vegada són més els docents que estan més implicats, més preocupats i que s'hi estan posant en el tema. I que estan participant en el projecte. I aleshores, amb el que comentaves, Ari, perquè me'n vaig molt, perdoneu, el que us oferim és això, parlar de salut mental, sobretot... Trencar el tabú, hem dit el primer, trencar el tabú. Trencar el tabú. I un cop està trencat el tabú, què fem amb això? Una vegada trencat, donar l'espai perquè els alumnes puguin parlar sense por a que els critiquin, a que els mirin malament, a que se sentin rebutjats i a demanar ajuda. És el segon gran punt clau del projecte. Primer trencar el tabú i després poder demanar ajuda. Doncs ara ens interessarà parlar amb el nostre tercer convidat i li farem aquesta pregunta. L'altaveu. Mira, Ari, això de l'últim convidat d'avui és molt fort, Vull dir, ja ens coneixem perquè ja havia col·laborat amb Obertament i el podeu veure al nostre canal de YouTube. En sèrio, el podeu veure al nostre canal de YouTube i és una entrevista molt interessant. Però és que avui parlem amb una persona amb estudis de pedagogia que es va vincular ja amb un projecte educatiu amb 21 anys. I, a més, el 2022 el vam poder veure patant-ho molt a un programa de TV3 que es diu Eufòria, i ell mateix ens parla del seu pas pel concurs com una època de molts alts i baixos emocionalment. El seu primer disc, Entre Fluids, conté cançons que ja s'han convertit en himnes, com Jugular, i avui donem una càlida benvinguda de primera persona al, i ara aviam si ho dic, Tranqui, triqui, titu, tranqui. Tranqui, triqui, titu, tranqui. Ara sí. Cesc Riquell, com estàs? Reflexiu, no? Perquè dels ideals neixen causes, no? Activismes, no? Tots som uns idealistes i hi ha moltes de les reflexions que tenim els que patim certes coses que neixen del nostre ideal, no? Teòric, però quan t'enfrontes a la part pràctica veus que el tema està molt més cru del que lamentablement puguem arribar aquí a valorar des d'aquesta nostra posició, que és molt honorable, la de tots els d'aquí. Jo estic encantat que m'hàgiu convidat, però estic molt calent perquè és que m'han vingut moltes idees al cap. Són gent molt interessant. Bueno, sou tots molt interessants. Ai, per favor. Doncs a mi m'agradaria, Cesc, abans que res, posar-te una mica en context i explicar l'anècdota que fa quasi un parell d'anys, just abans d'entrar al concurs de TV3 que ens comentava el Marc. Va ser una cosa que a mi em va sorprendre molt, bàsicament perquè ningú altre ho ha fet, que és que en aquella època Obertament estàvem en plena campanya de joves amb el lema No és culpa meva, pensada doncs, precisament per trencar l'estigma dels joves. Evident, tu vas participar. I en aquell moment ens truques, no? I ens dius estic a punt d'entrar en un programa que em donarà certa popularitat, no? Que em donarà un altaveu, i a mi m'encantaria doncs, que, si ho necessiteu, poder aprofitar aquest altaveu per trencar amb l'estigma. No? I a mi allò, mira, em posa els pèls de punta perquè realment, no sé si te n'en recordes, vam tenir una conversa bastant interessant, i mira, ja avui estàs aquí. O sigui que al final... I me n'alegro que la causa hagi crescut. És ben merescut que així sigui. I recordo que en aquell moment, si em vaig implicar, és perquè també vaig sentir que era una responsabilitat que em cridava de manera interna. També ens interessa per això, si et ve de gust, no? Sí. Que ens expliquis una mica
la teva adolescència, és a dir, què recordes tu en aquell moment, si tu et senties escoltat, si et ressonava una mica l'experiència de l'Eiden, si el que la Gemma portava en el teu cas va ser així, no va ser així? El meu problema era que jo no podia pretendre que la solució a molts dels meus mals de caps vinguessin del mateix organisme que em generava el mal de cap. És a dir, esperar que qui em solucionés els problemes fos el propi centre, no? Redundant que era molt just de recursos emocionals i humans, tot i que hi havia de cada 20 professors, hi havia 2 o 3 que s'implicaven amb la causa i anaven més enllà de currículum, expedient i resultats acadèmics i tal, no? I jo, evidentment, mostrava bastanta inestabilitat emocional, en lo acadèmic era bastant... Bueno, també era irregular, però d'una manera més com... Anaves fent. Sí, anava tirant. Però jo el que notava era això, no? Que hi havia com molta gent allà, que tothom tenia la seva motxilla emocional i que a vegades es generaven entorns on gent podia explicar les seves experiències i podia connectar de veritat amb el que estava passant a la classe com a alguna de que tothom s'hi podia enriquir, però la majoria de vegades era com abans acabi això millor i no només per part dels alumnes, que és com la típica, sinó com per part de professorat també, de dir és que ja tinc jo suficients responsabilitats /problemes marrons a la meva vida com per ara a sobre d'haver d'afegir que haig de cuidar l'ego mal gestionat d'evidentment un grup d'adolescents que són 25 i el meu propi ego mal gestionat arrel d'aquests egos mal gestionats, no? I els entorns que es generen a vegades són superviolents i jo el que notava era que l'únic que volia era que si trobava alguna solució al problema no fos allà. Per això em sembla bonic i em sembla utòpic i em sembla un ideal que estiguem intentant lluitar perquè en un futur pugui ser la pròpia aula, no la que et generi el problema, sinó la que et pugui ajudar a evadir-te una mica d'ell, o com a mínim a tractar-lo, no? Perquè estic una mica en contra de l'statement aquest de superar problemes, no? Perquè crec que el fet de superar et fa indicar que tu una cosa ja no la pots tornar a repetir o que l'has deixat enrere, no? I jo crec que el sentir que tens una salut mental, que tots la tenim, és acceptar una condició i no sentir que l'has de canviar, ni que l'has de saltar, ni que l'has de transformar, sinó que l'has d'aclimatar a la teva vida i l'has de portar com qui porta, jo què sé, una cantimplora a la muntanya, no? I ara quan senties a la Gemma que ens explicava com funciona aquest projecte que s'està implementant a Catalunya, ens agradaria que molts més instituts s'hi sumessin, però sabem que a dia d'avui hi ha molts joves que se n'estan beneficiant. Quan senties a la Gemma parlar d'aquest espai de seguretat i tal, què et venia? Em veig reflectit perquè veig una causa que persegueix uns principis, o sigui, em sembla superpur, que es generi aquest espai, que tinguis la possibilitat de fer-ho, en plan, que sigui un programa educatiu i que vagi a càrrec més del centre a no un profe inspirat, com has dit tu. Però clar, jo estic una mica escèptic encara, en plan, sento que hi ha molta feina a fer i que, tot i que la causa és honorable i estem pel que estem, hi ha molta feina a fer, jo crec, i més tal com està... Clar, has dit l'escola, no has concretat si era escola pública, si era privada, no? Era com... En principi totes seria fantàstic. Totes, no? Seria fantàstic, no? És que jo he vist bombolletes privades bastant xungues, Sí. I gent a la pública també que està allà per projectar frustració, també. I això és un problema, perquè en el tema emocional el més important és l'emoció, i l'emoció és la persona, no? I si hi ha un programa però no hi ha una persona que ho entengui, doncs està una mica complicat, no? Sí. De fet, això va molt en sintonia amb el que ens diu l'Antonio. Vull que l'escoltem un moment. Sí. Antonio, 54 años, y ojalá que con 13 años me hubieran hablado sobre salud mental en la escuela. Me hubiera ayudado a identificar y a pedir ayuda sobre lo que me pasaba en aquel entonces, que fue una anorexia nerviosa. Clar, en aquest sentit, si no tenim un entorn receptiu, és el que deies tu, Cesc, és que l'únic que generes és més frustració i estàs intentant obtenir solucions d'algú que no les ofereix. O també és no esperar préssecs d'un pomer. No? Sí. És intentar... Bueno, perdó, és que potser és una mica catastrofista, però a mi em tranquil·litza molt més, saps? Bueno, és la teva experiència, en No, qualsevol sento cas. que el que és superimportant és cuidar un cercle proper en què sí que hi hagi espais comunicatius, que aquest cercle proper no té per què estar al col·le, que el pots trobar... És que el pots trobar al lloc on vas a comprar el pa cada matí, saps? El pots trobar amb un tiet llunyà que de sobte connectes perquè hi ha un... Saps? És com un... Mai saps on el trobaràs, tu no pots calcular el lloc on el trobes, però quan el trobes has de ser receptiu allà i no forçar-te tu mateix a que aquest entorn estigui en determinats llocs, perquè jo tampoc puc arreglar, depèn de quins tinglaus m'he trobat a nivell laboral, saps? I dic, bueno, pues que jo no vinc aquí a gestionar 25 egos.
vinc aquí a fer el que em toca fer, piro, i si tinc un entorn segur per comunicar-me, el valoraré, l'abraçaré i el cuidaré. Però si no el trobo, tampoc espero masses coses més d'aquest món on vivim. I tu sempre has estat obert, no?, de parlar de salut mental. Ara mateix, no?, que parlàvem d'aquesta funció d'altaveu, diguéssim, que tens arran d'aquesta popularitat que has anat adquirint. Quina creus tu que és la teva responsabilitat, teva o de qualsevol persona que disposi d'aquesta projecció? Clar, he tingut unes fases en les que la responsabilitat em pesava més que el propi projecte i sentia que em devia més a la meva responsabilitat que el fet d'estar-hi i gaudir-ho i de ser jo mateix i d'intentar projectar alguna que fos propi i orgànic. I el que he acabat aprenent, i és difícil de justificar i d'entendre per molta gent, però que la intuïció a vegades se li ha de fer cas. En quin sentit? Que si hi ha un espai on sents que se t'està invalidant, o hi ha una relació que sents que t'està absorbint, o hi ha un projecte que t'està consumint a nivells ja en tots els àmbits de la teva vida, la intuïció, o hi ha un sisè sentit que té l'ésser humà, que és de dir aquí m'estic perdent, i de dir això ja no és el meu, seguim i això ja passarà o que se n'encarregui un altre, no? De no voler ser responsable de tot. No? Tampoc voler ser abanderar-se com un superheroi ni anar amb la bandera de res al món, perquè a vegades t'emportes anar de pals que... Això volia preguntar-te, que en alguns casos t'he sentit des que et conec, parlant a algun mitjà de salut mental en primera persona. Quines reaccions o quines situacions t'has trobat? Ha estat positiu? Creus que és beneficiós? Creus que té una contrapartida o alguna cosa s'està posant en dubte en tu quan parles obertament? Tot suma. Jo anava a dir, el que deia abans d'acceptar i no voler superar, és també dir, estic a la fase que estic, no intento que aquesta fase sigui una altra, és la que és i ja està, no? I com t'he dit, coses que m'he trobat a l'adolescència, a l'aula, me l'he trobat en entorns laborals jeràrquics i poc comunicatius, no? Com la gran majoria d'espais d'aquest món. Me l'he trobat, evidentment, si parlem de l'aula, ja quan et parlo de la tele, aquest fenomen es pot multiplicar per 500, no? I no vulguis fer un estudi objectiu de com està el tema salut mental en entorns de show business, perquè llavors ja flipes. Com a mínim a les escoles no hi ha certa... Bueno, millor no ho dic. Pots dir-ho, eh? Sí. Cocaïna, no? Els nens no es foten farlopa, no estan... Encara no han caigut en l'alcoholisme, no han caigut en l'abús de substàncies, no han caigut en ansiolítics, no han caigut en... No sé, en autodestrucció, no? Que és a vegades el que moltes generacions també veig, no? Que són massoques en aquest sentit que hi ha moltes vides autodestruïdes perquè no hi ha hagut manera de gestionar-ho abans i ara ha sigut, bueno, aquí, vinga. I hi ha hagut molt d'estigma, també. I clar, l'estigma, no? Jo recordo, és que m'ho he fet pensar abans, no sé en quin punt, en me àvia, no? Que em va dir que jo vaig estar en una època bastant xungo i em va dir, clar, és que tu en aquella època estaves insuportable, no? I això neix de l'estigma de pensar que una persona que està malament ha de ser suportable per tu i tu has de validar la persona que està malament i tot l'entorn ha de fer així, visto bueno, i aprovar que tu estàs malament, no? Que és el sentir que tothom ha de validar el teu moment, no? Tu estàs al moment que estàs, explicacions les justes, fas, tires. Si algú t'està invalidant o algú no s'acaba de creure el teu mal moment, és que aquest algú, el fet que ho cregui, que ho validi o no ho validi, no farà que això vagi d'una manera o d'una altra. Simplement que allà potser no és el lloc. I si em refereixo com al punt, no?, de... És que estaves gilipolles, estaves insuportable. Vale, tio, estava insuportable, però és que estava fet una merda. Què vols? Que et demani perdó quan el primer que era víctima d'això era jo mateix. Això, si ens trobem en una circumstància on algú té un problema de salut físic, seria impensable que algú li digués a una persona que està passant un càncer o una altra circumstància, és que quan estaves amb el càncer estaves insuportable. És com... I afegim una altra dimensió. És que probablement a una persona que és més gran que tu no li dius igual. Clar, no. En aquell moment jo vaig fer, sí. Clar, jo vaig pensar, no passa res. M'ho ha dit a mi perquè creu que la jerarquia de ser, no?, de compartir arbre genealògic et permet dir, que sàpigues que tal, com tirar un cara, no?, que això també fa mal, saps? Quan ja no és ni present, saps? Quan ja és el passat. Dius, que a sobre del marrón que portava jo, a sobre també em vaig causar un problema a tu. I això neixen els tabús també després, no? Sí, clar. M'agradaria que poséssim un llacet a aquest episodi posant just aquest tema sobre la taula, i és l'adultocentrisme. Hem escoltat ja últimament, és que és de tot, però és el hashtag Generació de Cristall,
parla molt d'això. Sembla que de cop les persones joves i la visió i les vivències de les persones joves no tinguin prou autoritat per ser vàlides. I què és el que... Què és aquest forat que falta d'omplir entre la manera de veure el món d'aquesta població adulta que no ho entén i la vivència real i completament legítima de les persones joves? Jo crec que això passa de tota la vida, de tota la història de la humanitat, no? Sempre les persones importants han estat homes, heterosexuals i adults. I blancs. I blancs, exacte. Tot el que sortís d'aquesta població era menyspreada. Quan vam fer la campanya de joves, jo que estic en contacte amb molts mitjans, molts periodistes em preguntaven però què els hi passa als joves? Com si hi hagués una sola cosa que els hi pot passar. És el canvi climàtic, és la precarietat, la incertesa, I és com si els joves fossin una massa uniforme, que tots tinguessin els mateixos problemes i hi hagués una sola causa que respon a què els hi passa als joves. I amb això volen fer un titular al diari ben gran dels joves pateixen perquè el que sigui, perquè el món se'n va a la merda, pel que sigui. Aleshores, com es viu això des de... O sigui, quan a tu se t'està interpel·lant amb aquesta pregunta, què respons? Què pots respondre? Jo és que no crec que els joves pateixin més o menys que altres generacions, crec que ho manifesten. Els altres s'ho callen per ser fortos, per dir soc el millor, estic bé, a mi que em vingui el que sigui, i els joves ho diuen perquè és més sa i perquè si tu dius pots rebre ajuda. Però els adults pensen que ho han de fer tot ells sols, perquè és com... L'autosuficiència, aquesta... És el que fa un adult, no? Clar. És a dir, se solucionen els problemes. Sí, i ja no et diré en el tema del gènere, no? Que si ets un home blanc, tal, qual, cis, pum... s'espera una autonomia, una independència, una capacitat de superació dels problemes d'autonomia, buf, saps? És molt cansino. Igual hi ha el punt aquest que els joves potser esteu creixent en un moment en el que esteu parlant de coses que nosaltres potser no ens vam permetre. Hi ha algun punt de... No sé, també... Ara em poso en el paper de mare, No miro l'Ari. Pots. Però no creus que això també està canviant? Almenys jo noto la diferència de com parlaven els meus pares amb mi a com parlo jo amb els meus fills. Abans era això és així i punto, pelota, ja està. No hi ha espai a la discussió. Sí, i tira milles, no? O sigui, refesta, i ja està, i seguim endavant. No li donis més voltes, no remenis la merda, no? Sí, i com diu ell, de què et queixes? Me'n recordo, no? De què et queixes si ho tens tot, si no treballes, només has d'estudiar i punto. I clar, jo recordo en aquell moment de dir, sí, ja, però hi ha més coses que no només estudiar. I ara crec que, no sé, igual soc molt optimista, jo, però em fa la sensació de que hi ha un canvi, de que hi ha més sensibilitat també a la societat. I potser és però també, i aquí, pels entorns en els que em moc, això que tampoc ho descarto, no? Però almenys també pels medis, estan més sensibles, es parla més de salut mental, es parla més de benestar emocional, de posar-te en la mirada, en el lloc de la criatura o del jove. No sé, també dic, soc molt optimista, o sigui que també tinc una mirada una miqueta esbiaixada. Ja per acabar us volia preguntar, sou optimistes vosaltres també? Compartiu el punt de vista de la Gemma? Podeu dir que no. A mi m'agrada projectar i intentar que el discurs una mica... Però és que clar, això és superrelatiu, no? Però que toqui una mica dins de que crec que no està del tot bé que estant al pati com està, els idealistes es mostrin com a... Som els que... El que està passant és... No, perquè molta gent té el privilegi, perquè és un privilegi de poder tenir un entorn segur i tal, no? Però penso jo sempre en la cara de qui no... Saps? De com està al punt i jo, a veure, optimista soc poc, però intento com intentar-ho dir, saps? En plan, com no forçar-me a ser-ho perquè no em neix gaire, saps? Bueno, que queda molta feina per fer. Clar. O sigui, això, per descomptat, i ho veus, cada dia. Sí. Anava a dir, llavors no us puc preguntar per quan en tenim, no? No s'acabarà mai, jo crec. És com un procés. I anem avançant de mica en mica. Aquí seguirem. No s'acaba. Moltes vegades, quan estem docents, fem aquest símil com amb els estereotips de gènere. Vam començar molt abans, hem avançat molt, però encara ens queda molt per fer. Molt. Eiden, tu com ho veus? Jo sóc optimista, perquè des que vaig començar a parlar
hi ha hagut gent que no hauria dit mai que parléssim de salut mental i per primer cop s'havien obert amb mi i no havien parlat amb ningú més i gent que potser ho coneixia de vista, no? I és com, falta feina a fer? Sí, molta, però l'estem fent. O sigui, no podem esperar a tenir els resultats avui o demà, és una feina de fons al final. I amb els canvis que estic veient amb el meu entorn mateix, amb els joves quan vaig a fer xerrades, amb les orientacions i tot, jo crec que anem cap a millor. Doncs és important el que des d'Obertament en diem un abordatge 360, no? Quan parlem d'educació no tan sols estem parlant de l'escola ni dels ensenyaments reglats, sinó que, com dèiem, no? Parlem de famílies, d'activitat extraescolar, d'esport, no? D'associacionisme, de colles, no? En definitiva, tots els espais de socialització que poden aportar doncs, aquest suport i aquesta comprensió. No n'hi ha prou, no? Considerem doncs, que s'abordi des de la vessant mèdica, no? I hem d'incidir doncs, que aquesta esfera social cada vegada sigui més forta per donar aquest suport. Cal tenir clar que la recuperació, com deia abans en Cesc, no? Doncs no és lineal, no és un camí recte, no és que ja hagis superat el problema, sinó que la vida mateixa ens va posant entrebancs, vivim moments on tornem a ensopegar, on tenim un conflicte i fins i tot en aquestes edats un conflicte doncs, amb una amistat ens pot fer tornar enrere en el nostre procés. No? I el que crec que és important, no? Deies també com a pares, mares, com a persones que estem, els adults que estem a l'entorn, persistir. No? Estar allà, no oferir solucions, que això també crec que és un problema que tenim la nostra societat, no? Que moltes vegades és com algú et diu un problema, doncs haig de trobar la manera de solucionar aquest problema. I moltes vegades en salut mental estarem d'acord que el que és necessari és ser-hi, no sabem com solucionar el problema, no entenem què li està passant a aquella persona, però validem-ho. No? Validem que allà hi ha un patiment, és igual si considerem o no considerem que aquella persona té raons o no té raons, ella sabrà, no? I sense haver d'entendre les raons, poder-hi ser i poder dir estic aquí, et valido, t'escolto i pel que necessitis. No? I aquí posem el punt i final a l'episodi d'avui dedicat a l'estigma en l'àmbit educatiu. Moltes gràcies, Cesc Riquell, Gemma Cantoni, Eden Andreu Reinaldo. Nosaltres som l'Ariadna Rogero i el Marc de Riba i us recordem que ens podeu trobar a YouTube, a la web d'Obertament, que com sabeu és obertament.org, on trobareu molta més informació del projecte educatiu, i a les diferents plataformes de podcast que són Spotify i iBooks. Així que esperem veure-us aviat i esperem que us cuideu molt. Fins aviat! Merci, fins la propera. Gràcies. Gràcies.